Bona tarda, em dic Carol Caubet i sóc narradora d'històries. Ahir us vaig explicar el conte del llac de la lluna. I us en recordeu que en el llac de la lluna hi havia unes pedres precioses. I això em va fer recordar el conte que us explicaré avui, que es diu Sopa de pedres. Aquesta història me la va explicar una velleta del pas de la casa. Era una dona dolça, encantadora, i sempre ens explicava contes. I la història diu així. Fa molt temps, en una època on la gent sempre anava a peu a tot arreu, no hi havia cotxes, no hi havia trens, no hi havia avions, doncs hi havia una jornalera. Una jornalera és una senyora que treballa als camps i treballa de poble en poble. Doncs aquesta senyora, d'un dels seus viatges, ja se li havien acabat totes les seves existències, ja no li quedava menjar. I va arribar a un poble. I en aquell poble, doncs, va anar a les cases i... Hola, bona tarda. Disculpi, que tindria alguna cosa per menjar? No, aquí no ens queda pas menjar de cap mena. Marxi. Se n'anava a una altra casa. Hola, escolti'm, que no tinc menjar, que em podrien donar alguna coseta? Però vostè què s'ha pensat? Que nosaltres som aquí un restaurant? No, marxi, busquis la vida. La jornalera era una dona molt espavilada i no li faltaven recursos. I amb ella sempre portava una olla, perquè ben bé sabia de fer els seus menjarets. I així va ser, com que a meitat de la plaça va ficar el seu estri, va ficar la seva olla, va encendre un foc i se'n va anar al riu. I allà al riu va buscar les pedres més gruixudes, més boniques que podia trobar. Va omplir l'olla plena d'aigua i va ficar les pedres dintre. Quan ja feia una estona que aquella aigua començava a bullir, se li van atansar uns nens. Hola, senyora, què està fent aquí? Doncs estic fent sopa de pedres. Sopa de pedres? I és bona? Oh, i tant que és de bona! Però si tingués unes quantes verduretes, segurament que encara seria més bona. Llavors els nens van començar-se a mirar uns als altres i un va dir: al meu hort hi tinc unes carrotes. I un altre va dir: i jo he vist al rebost, he vist una col. I així va ser com aquells nens se'n van anar cap a casa seva. I uns van venir amb unes carrotes, els altres amb una col, i uns altres van portar unes patates. I la jornalera a l'olla que ho va ficar. Al cap d'una estona van aparèixer uns altres nens. Senyora, què està fent aquí? Doncs estic fent sopa de pedres. Ah, sopa de pedres! I és bona! Oh, i tant que és bona! Però seria molt més bona si hi hagués una mica de tall. Ah, jo a casa meva he vist una cuixa de pollastre. I un altre, jo també he vist que teníem un tros de pernil. I així que els nens se'n van anar a casa seva. I un va venir amb un tros de pollastre, un altre va portar un tros de vedella, i el pernil, un os de pernil que estava més bo. I a l'olla que ho vam ficar. I la meva jornalera anava remenant i remenant i remenant. I al cap d'una força estona va cridar a tots els nens: Nens, veniu tots! Porteu un plat i una cullera de casa. Tots els nens hi van anar a la mar de contents. I la jornalera va repartir aquella sopa de pedres, que tenia un gust quasi bé com la de l'escudella que ens mengem a casa. Ah, que bona, que deien els nens! Aquesta sopa de pedres li haurem de dir a la mare que la faci. I així va ser com la nostra jornalera va poder menjar una sopa de pedres deliciosa. Ai, espero que us hagi agradat, encara que és estrany això, oi que sí? Doncs demà us contaré una altra història. I aquesta també és una mica estranya, perquè se'n diu
una cuca molt estranya. Espero que la història d'avui us hagi agradat molt. Fins demà.